Tota aquesta primera frase de l'acte 3 serà en fosc. Aprofitarem per a canviar de persona central. En la següent frase anirem encenent, poquet a poquet, un ciri per quintet. Tindrem una cadència, que ara us ajudaré a veure-la, i s'aniran encenent de l'1 al 9. Per tant, cada quintet haurà de tindre una numeració. Mireu. I 1. S'encendrà el número 1. I 2. I tots els números 2 s'encenen. I 3. Com veieu, és el principi de cada frase. I 4. Realment té igual, l'efecte que es busca és que se vagi creant com una mena de firmament. Per tant, cada institut repartiu números de l'1 al 9. Si teniu només 4 cel·les, doncs la 2, la 6, la 7, la 1 té un poc igual. I si algú s'enganya també té exactament igual. Si li tocava el 4 i després l'encén en el 5, té exactament igual, l'efecte és el mateix. Per a la tercera frase jugarem a encendre i apagar. En el vídeo nosaltres, com ho hem treballat en ciris no LEDs, sinó que s'encenen i s'apaguen, com veieu, moltes de les actrius el que fan és amagar-lo. Però nosaltres no fa falta, simplement és donar-li el botonet. El que és molt important és, primer, que vaig oscil·lant, és a dir, que d'alguna manera que vibre, que bategue i se ciri, i que el ritme d'encendre i apagar no siga encenc, apague, sinó que vaig molt més lliure i que l'efecte siga molt més obert. I ara quan entra el cor, com veieu, amb la mà dreta, la persona de l'esquerra estira la cinta i la part contrària agafa la cinta i l'estira. Realment cada acció és una de les frases i pleguem per a fer-la més xicoteta, tot ha de ser molt lent i pleguem l'altre costat. La següent semifrase acostem el ciri que l'anem a transformar com en un vaixellet, com una barqueta, i transformem la cinta en una mar i anem jugant i anem a fer el mateix en el fons i és la següent cinta, 1, 2, 3 i cap a fora. 1, 2, 3 i marque i anem a fer el mateix. 1, 2, 3 i estire. I ara veu un canvi molt important. Fixeu-vos, tira per dalt i el color, la emoció va ser diferent. Com veieu, ja totes les actrius estan més preocupades perquè el vaixellet es troba empresonat. Ja no pot jugar i totes les actrius ho mostren. Este moviment és lliure, pujo cap a dalt, intento escapar-me, no puc. I preparo una 1, 2, 3 i llança i comença la mar a estar més moguda i el vaixell intenta sobreviure i cap a dalt i cap a baix. Com veieu, les cintes és important que estiguen el més rectes possibles i totes en el mateix color preocupat. El moviment també és lliure i anem buscant, com veieu, X o aspes. Quan acaba esta frase anem a tornar a fer una 1 per a llançar i així passem de sobte a jugar. Està dalt i 1, 2, 3 i llança. I així ja estem jugant. I 1, 2, 3 i tercer bot i és un llit elàstic. I quart bot. N'hem fet 4. Se quedem en el centre
i preparem una diagonal, caiguem, pugem i tirorirorirori, cau, i pugem i baixem. Fixeu-vos que tots els quintets en esta part van sincronitzats, val? Tot el món està girant cap a la dreta, pugem i me quedo en el centre. La persona central agafa les dos cintes i transformem el vaixell en un coet. I de sobte ara ja sí que anem a poder eixir de l'oceà i cap a dalt, amb molta energia. 2, 3 i una altra pujada. I ara va ser l'última. 2, 3 i marque cap a dalt. I amb el canvi de música, 2, 3 i pum, ja està surant per l'espai. I les flames van desmuntant-se, van caiguent i aprofitem per anar recollint-les. Els coets, com veieu, van surant, molt contents, fins que de sobte en este moment fallen un poc i comencen a fallar cada vegada més. El cos ens ajuda a fer-la més gran i l'agafem abans de que caiga. Segona mà, tercera mà i quarta. Fixeu-vos que està molt quadrat. Se mirem, bon rotllo, no s'ha matat ningú en el coet. I soltem, pugem, molt tranquil·lament, gaudint del moment. Va baixant i acabant esta part musical. Entrem així, en una mena de tipi. La persona central s'està agobiant, l'altre grupet no, i comencem a fer un carrusel, tacatà. I 2, tacatà. I 3, tacatà. La idea és animar a la persona central i, per tant, la persona central ha d'anar mirant a les seues amigues i comprant la diversió. I la última, ara anem a les danses i peguem una volteta, se guardem el ciri i li proposem i fem tracatà, tracatà, com veieu estem congelant 3 i 4 i congelem i la persona central ens compra la idea, 2, 3 i 4. Vale, fem un canvi de persona central i cada persona central proposarà un moviment que té igual el que siga. Així teniu tres propostes, però pot ser qualsevol cosa que vosaltres pugueu crear en classe. I com veieu, la mateixa idea. Ha proposat una persona i tot el món copia. I ara fem un altre canvi i en lloc d'anar una persona forcem a dos amigues a que vagin juntes i estan ahí un poc mig tontejant, que me fa molta vergonya. Així com més sobreactuat serà molt més divertit. Estan ja cara a cara, continuen fent-les vergonya i com que no s'animen, el trio comença a fer palmes per animar. Recordeu que allí està prohibidíssim fer soroll perquè després els tècnics ens maten. I la parella, com veieu, està pujant els braços i quan unisca tot el món balla d'alegria. I ara tornem a fer palmes i la parella de dins fa una coreo obligada. I s'acostem i donem un bes. I ja anem girant a quarta per a parlar-li a Anna. Com veieu, molt bon ambient, molta serenitat. I en la següent frase i ens convertim en una alga. Hem de surar. Com veieu, de tant en tant marquem un poc, pràcticament al principi de compàs o de cada 2 compassos, tacatà. Amb
braços lliures, cadascú al seu rotllo, i simplement se deixem arrossegar un poc per l'aigua, amb molt de plaer, sentint l'aigüeta, l'ambient, vale? Ara la mar s'anima un poquetet més. Vale? Ja estem felices i anem a la mar. I 1, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6, i 7, i 8. La idea és com si estiguérem caminant, però jugant. Vale? Ja hem arribat a la platja i res, me lleve la samarreta i la vaig a plegar de manera ordenada. I 1, i plegue, i plegue, i plegue, i la guardo en algun lloc i me prepare per a tirar-me a l'aigua. Segon, i agafe l'aire i me tire i observe la resta de banyistes i els peixets. I nade a braça i de tant en tant agafe aire i torne a entrar. Això és molt random, Vale? Ix de l'aigua i crawl. 3, i 4, i 5, i 6, i 7, i 8. Com veieu, ha de ser tot molt divertit, molt juganer. I anem a l'esquerra i 1, 2, 3, 4, dreta, 1, 2, 3, i al centre fem un accelerant, fem una mica de bogeria, 1, 2, 3, i comencem a esguitar-se. Com veieu, algú esguita i, òbviament, algú ha de ser esguitat, si no, no s'entén. Podem afonar algú, enfonsar algú en l'aigua, jugar, podem també interaccionar amb persones d'altres quintets, de dalt, de baix, de l'esquerra, de la dreta, i la part teatral, com veieu, és molt important, també ens entra aigua dins dels ulls, etc. Ara se relaxem, se tornem a pentinar, se llevem tota l'aigua dels ulls, de la boca, de tot, i seguim jugant, seguim estant felices i alegres i serenes, i se tanquem. Esperem que acabe esta frase musical, i anem obrint a quarta, amb molta força, molt de joc, molta diversió. 1, 2, 3, obrim tot el cos. Com veieu, és molt de pit, amb molta força. Braços baixos, i ara els braços comencen a pujar. I és lliure, ha de ser molt vital, molt fort. Aguantem tota la frase, anem soltant, i ara anem a un fals final. 1, 2, 3, fem el polp, que és el que hem fet des de fa 2 o 3 anys per acabar les obres, i tornem a marcar, tacatam, 2, 3, 4... Vale, seguim en el fals final, desmuntem el polp, s'abracem com si s'haguera acabat l'obra, se besem, i atenció, i una persona cau, que és la de davant la dreta. 2, 3, i l'altra persona cau. 1, 2, 3, la tercera cau i se va sentant. 1, 2, 3, i quarta persona a terra. Molt bon rotllo, estem entrant com en una mena de campament, una cosa així. Tirem cap arrere. I flus, i a terra. Molt bon rotllo, se toquem, s'acariciem, se podem abraçar i se preparem per al gran final. Sobretot emocionalment hem d'entrar molt bé. I anem cap arrere. I agafem el ciri i el portem cap endavant i el transformem d'alguna manera com una mena de foc de campament i juguem. Aquesta part és molt senzilla però molt emotiva, hem de sentir-la bé. Aguantem tota esta intro. Atenció, i la persona central canta a quarta.
i la resta continuen actuant. I en calma, la segona frase la fem exactament igual. Ja per realització aniran ensenyant una cara, una altra cara, un quintet, un altre quintet. Vale, ja hem fet la segona frase i afegim la segona veu i afegim a quarta. Com veieu, no fem coreo, simplement ho juguem a l'emoció i a la bellesa de la música. La segona frase d'esta segona veu exactament igual. Vale, i ara entrarà la tercera veu i molt lentament anirem alçant-nos, molt poquet a poquet. Quarta. Poquet a poquet anirem donant-li un poc d'emoció i agafem una maroma del vaixell i tirem d'Anna. Anem a, entre totes, traure Anna d'aquest moment que té de depressió, de fluixera, de pessimisme, d'estrès, de trobar-se malament amb tot, que li obliga a fer coses que no li agraden, que no vol, i nosaltres que ja hem passat per ahí anem a traure d'ella. Anem a estirar-la i seguim cantant, clar. Igual que abans, sense pressa anem a repetir-lo, anem a disfrutar-lo, anem a gaudir tot este moviment que és molt bonic, de grup, d'unió, d'ajudar a una altra persona, gaudim de la polifonia esta que estem construint entre totes, que és molt bonica, que cada vegada està més carregada i més emocionant. I deixem ja d'estirar i anem cada vegada a carregar-ho d'emoció. Anem sentint-ho també físicament. I una altra roda, cada vegada més, cada vegada més. I ara sí que se transformem en una alga, connectem amb el present, connectem amb l'aire, amb nosaltres mateixa, amb el grup, amb braços cap ací, cap allà, se deixem surar, no se preocupem per res, gaudim, estem presents, estem conscients.